Es posa de costat per mostrar-me les seves dimensions. És el seu primer avís. I ara camina cap a mi. Avançarà més o no? És massa a prop. I quan estic a punt de fer-me enrere... Mireu quines mandíbules, mireu, m'ha ensenyat la boca. És la foto que volia fer. Quines mandíbules tan grans! Ja la tinc, tinc la foto, tinc la foto!